Tenim per endavant molts dies de desplaçaments, molts dies de compres nadalenques, no només ara que arriba el pont de la Constitució, sinó la resta de festes nadalenques. Els comerços, a més, també poden obrir, recordem-ho, els dies festius. Per tant, són dies de molts moviments, no només aquest pont, sinó també poden obrir els següents diumenges, com passa cada any. També venen dies de moltíssimes activitats, on hi haurà gent. Estem parlant de la Fira de Nadal, dels tallers infantils, els espectacles del campament del Mag Rubisseng, o, òbviament, també la cavalcada del dia 5 de gener. I perquè tot funciona, no passi res i passem tots plegats unes festes nadalenques en pau i tranquil·litat, doncs la policia local de Rubí ha preparat una planificació, un dispositiu especial, doncs, perquè tota la ciutat funcioni com ha de funcionar. I per això tenim aquí els estudis de Ràdio Rubí a l'inspector en cap de la policia local, Oriol Sánchez. Molt bon dia. Hola, bon dia. Benvingut. Ara parlàvem amb el Servei Català de Trànsit de tot aquest dispositiu que han preparat, no?, per fer front a aquesta sortida d'avui i a tots aquests dies, però aquí a la ciutat, doncs, també tindrem moltes activitats. Ja sabem que el Nadal és una època intensa d'activitats i de compres nadalenques, i deia, doncs, que heu treballat aquest dispositiu especial o aquesta planificació especial, per dir d'alguna manera, no? Explica'ns una mica com us organitzareu aquests dies, pel que jo deia, no?, perquè tot es faci amb absoluta tranquil·litat. Bé, com en cada edició d'aquestes festes, des d'ara, pràcticament al principi del mes de desembre, fins que s'acaba la tradicional etapa de rebaixes, en funció de l'evolució s'allarga més o menys, però cap a la segona o tercera setmana de gener, juntament amb el cos de Mossos d'Esquadra dissenyem un dispositiu conjunt en el qual ens distribuïm les diferents zones comercials de la ciutat amb presència alterna, perquè les persones que hi sovintegin puguin detectar el treball dels dos cossos, i així mateixes calendaritzen uns controls per les entrades als polígons industrials i en diferents punts d'entrada i sortida de la ciutat, per dissuadir també de persones que puguin venir a cometre algun fet delictiu. Jo suposo que aquests dies augmentareu també, com deies, conjuntament amb els Mossos, el patrullatge, no?, per dir-ho d'alguna forma, el passejar-vos per la ciutat. Ja sabem que és un element dissuasori, no?, veure, en aquest cas, policia local i Mossos d'Esquadra, doncs, al centre de la ciutat i a tots els eixos comercials que tenim, no? Sí, és la part fonamental d'aquest dispositiu. És incrementar encara més el servei de patrulla a peu en els horaris comercials i després el tancament dels establiments, també, que són moments en què a vegades s'aprofita per cometre aquests fets, atès que les persones que tenen els comerços, doncs, han de tancar les portes, es troben sense altres usuaris presents i és un moment de vulnerabilitat. Són dies en què hem de vigilar tots plegats, no?, una miqueta, tant els comerciants que tenen oberts molts dies durant el mes de desembre i després les rebaixes, no?, i també els que anem a comprar, no?, hem de vigilar tots plegats. Si et sembla, parlem una miqueta dels principals consells a tenir en compte. Comencem pels comerciants, perquè, clar, hi ha coses que són molt típiques, no? Per exemple, no tenir massa diners a les caixes i anar ingressant de mica en mica, no?, que és el típic consell, per exemple, no? Sí, bueno, durant l'horari comercial és important, doncs, aquest element que has dit. És molt, molt important que la recaptació no es retiri d'una sola vegada, que es vagi retirant al llarg de la jornada i de la forma més freqüent possible, que no alteri, evidentment, la dinàmica del comerç. Però també instal·lar, també en la mesura possible, elements d'alarma en els elements que puguin ser sostrets. Pel que fa a vegades a la contractació de personal, doncs, intentar que sigui, evidentment, de la màxima confiança, però en tot cas tenir molt identificada la informació de les mesures de seguretat dels treballadors, perquè a vegades són contractacions temporals i han de tenir molt clar quina informació tenen en cada moment cadascun dels treballadors. A vegades després es trenca la relació contractual i aquestes persones disposen d'informació que no haurien de tenir una vegada marxant de l'establiment. I, com sempre, fora l'horari comercial, doncs, dotada d'alarma, dotada de càmeres a l'establiment, i l'alarma poder ser connectada a una central receptora d'alarmes.
que avisi els cossos de seguretat de forma el més ràpid possible. De forma ràpida, no? Sí. I pel que fa als compradors, ja, a vegades la gent ens pot escoltar i pot dir són coses molt òbvies, però a vegades no les fem. I després doncs passa el que passa, no? Temes com portar les coses al bolso que no estigui obert. És una cosa molt, molt bàsica, però a vegades no ho fem. Sí, encara doncs moltes persones porten la bossa de mà darrere sense cap control, o les porten als carros dels nens, als carros de la compra, que perdem el contacte visual amb, mentre fem les compres mateix, no? O ens girem per recollir el gènere i la bossa de mà l'hem posat penjada això al carro de la criatura, o això, evidentment tots els elements s'han de portar davant, intentar fins i tot a nivell de persones que no portin bossa de mà, doncs intentar-ho portar a la bossa, a les butxaques de davant. Si no porten bossa de mà, si porten bossa de mà sempre també davant, controlar que estigui tancat i en cap moment dipositar-ho sobre carros de compra, carros de supermercat o carros de canalla, perquè és en aquest moment o fins i tot quan carreguem el maleter del vehicle. Són moments en què mentre introduïm el gènere al vehicle perdem de vista, encara que sigui un parell de segons, la bossa de mà, i en aquest moment són els que aprofiten. És de sentit comú, però és veritat que a vegades no ho fem. De la mateixa manera doncs, que són dates en què portem regals visibles, portem elements visibles als vehicles, doncs el vehicle ha d'estar tancat, per exemple, quan repostem benzina. Quan repostem benzina, doncs, hi ha mecanismes per poder obrir la tapa de benzina i després tornar a tancar les portes, no? Perquè aprofiten qualsevol moment de distracció per poder actuar. I una altra qüestió també, quan hi ha molta afluència de gent, ja sigui al centre, als eixos comercials o quan anem a aparcar o el que sigui, és el tema de les criatures, que a vegades també doncs no ho tenim en compte, de no despistar-nos, especialment amb els més petits. Sí, això ja sobretot a part de les èpoques de Nadal, que es fan aglomeracions, també serviria per la cavalcada de Reis, per els events que venen ja el mes de gener, Sant Antoni. Doncs sovint la canalla es despista, s'agafa de la mà d'un altre adult, perquè no en aquell moment s'ha doncs deixat anar i agafa la mà d'un altre adult. És important que la canalla porti visible o porti una pulsera al telèfon de contacte, el seu nom i el telèfon de contacte dels pares, mares o persones que l'acompanyin, no? Perquè ràpidament, si alguna persona adulta els troba, puguin fer aquest contacte. Després, doncs, també doncs, un consell, com si un nen ja té una nena, ja té una edat per poder entendre-ho, doncs, que pugui adreçar-se a un establiment, a una botiga, i evidentment si veu policia al seu abast, doncs policia no, però en algun lloc on pugui quedar recollit fins que s'avisi els cossos policials, que puguem fer gestions per localitzar les famílies. I a més, estem parlant tota l'estona dels que es queden, no? Diguéssim, a Rubí, fan les compres a Rubí i es queden aquí, no marxen, però hi ha gent que marxa, òbviament, especialment aquesta setmana, però també durant les festes nadalenques. I parlàvem abans també del que és quan te'n vas i deixes el teu domicili, també has de tenir present tota una sèrie de consells, doncs, perquè tampoc passi res a casa teva si te'n vas de vacances. Sí, els domicilis, en aquestes dates, domicilis i trasters, són elements que a vegades s'aprofiten per cometre robatoris. És important, en primer lloc, no difondre que marxes, no difondre, o si es difon en un cercle molt reduït de persones, de la màxima confiança. Especialment a les xarxes socials, que molta gent penja fotografies que se'n va. El primer dia ja. Sí, exacte. Sí, o sigui, el primer dia que està fora ja està penjant fotografies... Del cotxe, ja fent una fotografia del cotxe com marxa. I ja està a 200 quilòmetres, per tant, ja... A més, identificant el lloc on està, o a la Torre Eiffel, doncs intentar, evidentment, si passa algú, no podran tornar de pressa. No? Aquestes fotos o aquesta informació no costa res penjar-la quan hem tornat. A vegades aquesta immediatesa se'ns torna en contra. No? Després també l'habitatge, que no hi hagi indicis que està tancat. Doncs és important que comprovem que totes les portes de balcons, finestres, tot això està ben tancat, que a vegades no ho comprovem, i les correderes dels balcons són fàcils d'obrir des de l'exterior, però el que són porticons, qualsevol element que permeti deduir que allà no hi ha ningú, doncs evitar deixar-ho així. Si tenim algú de molta confiança que ens reculli la correspondència a les bústies, si tenim algun sistema de temporització, doncs que pugui engegar la ràdio en algunes hores determinades, que pugui haver-hi soroll,
I sobretot és això, no difondre que estarem tants dies fora de l'habitatge perquè ho posem en safata. Dèiem abans que no només és aquest pont que comença avui per molta gent, sinó que les festes nadalenques, l'època nadalenca s'allarga moltíssim fins a l'arribada de Ses Majestats als Reis Mags d'Orient i després a les rebaixes, com comentaves. Per exemple, hi ha dies importants, com el campament del Mag Rubisenc, no?, que tothom es concentra a l'Arboretum, aquest és el dia 2, 3 i 4 de gener, però la cavalcada és un dels dies sense dubte de més moviment, de més aglomeració i de més gent aquí a l'Escardívol, i enguany amb una novetat, que la cavalcada surt de la plaça Catalunya. Per tant, avui tindrem aquest any tindrem aquesta novetat, i la policia doncs també fa un desplegament important el dia de la cavalcada. Sí, sí, és potser l'acte que més recursos implica. Ja portem moltes setmanes de reunions. A vegades, quan el recorregut és el mateix, doncs, et permet doncs planificar sobre ja el conegut. Ara ja estem adaptant-nos a aquests canvis provocats per unes obres que estan en curs. Però bueno, bàsicament aquí hi ha dos elements a tenir en compte. Primer, la tasca de la policia i voluntariat de protecció civil és aïllar el recorregut de l'entrada de vehicles, i per altra banda la protecció de les carrosses, que a vegades doncs hem de mirar sobretot d'elements que en altres municipis ha causat problemes greus, que com és que la canalla no se'ns tiri. Canalla i no canalla, perquè a vegades ens sorprendria persones de segons quines edats com s'ajupen a agafar caramels. Però és perillós. És perillós perquè doncs, hem de pensar que les persones que porten a les carrosses doncs, poden en un moment donat no veure que una persona va sota una roda a recollir un caramel. Llavors hem de mantenir la màxima alerta amb això. Sobretot no recollir caramels, no abocar-se al pas de les carrosses. I bueno, evidentment doncs, a vegades fins i tot ens trobem amb pares i mares que enfilen canalla als arbres, no? Doncs, per poder-ho veure millor. Doncs això segurament no toca, perquè pot acabar amb una caiguda. Doncs Oriol Sánchez, inspector en cap de la policia local de Rubí, moltíssimes gràcies. També el mateix, desitgem que les festes nadalenques a Rubí doncs siguin tranquil·les, que les vivim tots sense cap mena de problema amb aquest dispositiu organitzat per la policia local de Rubí. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Bones festes, per cert. Igualment, gràcies igualment.